val a dir que Compromís en el Congrés dels Diputats, el nostre diputat Joan Baldoví va votar a favor de la llei del sòl sí és sí, perquè creguem en aquest canvi de model, en aquest canvi que s'estableix a partir de setembre en el Codi Penal. I efectivament també hem manifestat en moltes ocasions el suport a modificar, ara que ja està en vigor, aquesta llei per aquelles conseqüències que no van amb l'esperit de la llei i que es puguen retocar, evidentment, com passa amb qualsevol legislació. Però la base ha de ser la mateixa, perquè hem modificat la legislació en un sentit molt important, i és que fins ara les víctimes de violència de gènere havien d'acreditar la violència o intimidació i en la majoria dels casos era pràcticament impossible acreditar això, perquè els maltractadors moltes vegades no deixen petjades, no deixen marques, però això no vol dir que la violència no existisca. Hem canviat aquest paradigma i a partir d'ara en el Codi Penal el que ha de quedar acreditat és el consentiment, per això se li anomena la llei del sòl sí és sí. Si no hi ha consentiment per part de la dona, no existeix, no es pot acreditar, es pot consumar el delicte. I aquesta ha sigut la modificació que s'estableix en el Codi Penal. Una llei, per tant, que augmenta les garanties cap a les víctimes en la prevenció de les agressions sexuals, educa en afectivitat i sexualitat positiva i protegeix la llibertat sexual de les dones amb una definició del consentiment afirmatiu com demana el Conveni d'Istanbul. No fem una altra cosa més que això. Aquesta moció, per tant, que presenta avui el Partit Popular demostra de nou, demanant sols dimissions, el poc o nul interès que té el Partit Popular en protegir a les víctimes de violència sexual i sí en generar més soroll. Són interessants en dimissions i sense fer cap proposta com han fet en altres moments. L'únic objectiu, entenem, que té així en aquesta moció el Partit Popular és atacar de nou el Ministeri d'Igualtat sense aportar res positiu. I en això estic d'acord en el que ha dit abans la companya Carolina Mengual, menys parlar i més treballar, que és el que haurien d'estar fent en el Congrés dels Diputats, treballar més. I aquesta és una llei que entenem que calia, que atén a una demanda social, que posa el consentiment, com dic, en el centre i deixa de revictimitzar a les dones perquè no hagin de provar la seva innocència. Com moltes voltes hem dit, és que anava massa provocativa, és que no, això deixa de reivindicar això. Una llei tan important que no pot ser desqualificada perquè pugui tindre algun aspecte millorable i que evidentment, si es pot millorar, que es pot, s'ha de fer així. Des de Compromís, finalment, entenem que com a institució no hem de contribuir a més campanyes de crispació i que hem d'anar a l'arrel de la violència per acabar amb ella i amb conductes patriarcals, perquè a Compromís tenim clar què és l'educació i la protecció a les víctimes. Eixe hauria de ser el nucli del debat social i mediàtic i no les dimissions. No cal, no fan en aquest sentit aquestes demandes de dimissió més que deixar de banda les dones. Cap favor ens fan a les dones ni al moviment feminista i per fi tenim davant de nosaltres una llei que ens posa en valor i a partir d'ara sol sí és sí.